Hola, bonics i boniques! S'apropa l'estiu i us volem desitjar que passeu el màxim de temps possible a la natura. I si podeu, busqueu una capsa com aquesta i la guardeu amb tot de tresorets que trobeu. Mireu, per exemple, a la meva, una rosa que fa molt bona olor, una planta aromàtica, una petxineta de la platja, pedretes, totes elles igual de boniques. Tot allò que sigui important per vosaltres i ho podeu compartir quan tornem a setembre. Ei, Maria, Ai, hola! estava escoltant això que explicaves i saps què estic pensant? Que seria molt bonic que pintessis o dibuixessis en crus i escrivissis qualsevol d'aquestes experiències que tinguis aquest estiu. Com em coneixes, eh? M'encanta, m'hi poso ara mateix. Merci! Penseu? Fins Bon ara! estiu, fins ara! Ei, Anna! Ei, hola, Gemma, què tal? Mira, estava mirant aquestes fotos de l'estiu passat, que és preciosa. És de quan fèiem excursions al bosc, ens banyàvem als rierols, i de fet estic pensant que és una proposta més pels nostres nens i nenes de l'escola, que s'hi van al bosc o van a la muntanya, que van rierols, que s'hi banyin i disfrutin de la natura. Sí, sí. Què et sembla? Em sembla genial. I saps que més es pot fer al bosc? Que més? I si fem una cabanya? Molt bona idea! Va, som-hi! Mira! Mira! Podem mirar així. Amb ben poca cosa el que podem inventar. Sí, Que divertit! Aneu en bicicleta amb la família o els amics. I podeu aprofitar per fer-hi un pícnic. Fer un joc de taula és un bon recurs per quan voleu estar tranquils, voleu compartir una estona amb la família, ben dinat, a mitja tarda, quan us estigueu eixugant a la tovallola després de banyar-vos a la piscina o a la platja. Bé, podeu acompanyar a la vostra família a comprar i quan arribeu a casa ajudar-los a buidar la compra i col·locar totes les coses al seu lloc. Una altra cosa que també podeu fer aquests dies d'estiu és fer representacions teatrals a casa. Us podeu maquillar i us podeu disfressar de tot allò que vulgueu. Si teniu plantes, les podeu regar vosaltres. A l'estiu, les plantes les hem de regar més sovint, ja que fa més calor i necessiten més aigua. Començarem per la terra, fins que quedi ben humida, que notem que estigui humida. Després, si teniu mànega, podeu refrescar les fulles. I un cop ho tinguem tot regat i refrescat, podeu gaudir dels fruits o de les floretes que van sortint a les plantes. Podeu aprofitar a l'estiu per fer fotografies i crear el vostre petit àlbum. També podeu aprofitar per fer algun pastís. També seria bo que poguéssiu guardar estonetes per fer activitats de caire més relaxants. Si sortiu a passejar pel bosc, aprofiteu per abraçar un arbre. Veureu com us transmet serenor, calma i tranquil·litat. I també us carregarà el cos d'energia. Una altra cosa superdivertida és estirar-se al terra i cercar formes en el cel. Deixeu volar la vostra imaginació. I per últim, seure a contemplar una bonica posta de sol. Si feu alguna col·lecció d'alguns cromos, doncs els primers dies d'escola, si voleu, els podeu portar per ensenyar als vostres companys.
col·laborar amb les tasques de casa i fer un vídeo o ensenyar-nos alguna foto com feu les tasques amb els pares. Quan arribi la nit, podeu provar de trobar constel·lacions al cel. També podeu demanar als vostres avis i àvies que us expliquin a què jugaven quan eren de petits. Per exemple, podeu jugar a cartes, aprendre a saltar amb la goma i sobretot, no deixeu de fer experiments. Són divertits! També podeu aprofitar per fer esports a l'aire lliure. Futbol, tenis, bàsquet... També podeu fer una figura en fang o anar al supermercat i fer un joc de memòria i després intentar recordar les coses que heu vist o també practicar la tècnica de l'anat, com faré jo ara, i la podeu fer a la platja, al bosc o on estigueu. Què millor manera d'aprendre idiomes que sabent viola el lloc on viatgeu aquest estiu? Per exemple, si aneu a París, a França, podeu dir bonjour. Si aneu a Roma, a Itàlia, podeu dir ciao. And if you go to London, you can say hello. You know that word. Si no, també és una bona oportunitat per fer una caixa de tresors amb petits trossets als llocs on viatgeu, com per exemple amb petxines, amb braçalets, amb postals. And last but not least, you can keep practicing your English listening to stories or fairy tales in English. You can also learn songs from other languages, in Spanish, in French. This one is called Frère Jacques, and it's in French. Do you want to learn it with me? Come on. Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous, sonne les matines, ding dong dong, ding dong dong. Again, Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous, sonne les matines, ding dong dong, ding dong dong. Once you have learned the song, you can ask your family to help you with the instruments. Another thing you can do is attending a concert. You will enjoy it a lot. Podeu fer meditacions amb música en un lloc tranquil com aquest, o pintar o fer mandales com els que tinc aquí al meu costat, o fer un truc de màgia com el que faré ara. Clic! Hi ha una bola. Clic! Ara no hi és. Hi havia una vegada un nen que es deia Brut. Sabeu per què es deia Brut? Tenia
llançava els papers de caramels per terra, no recollia les molles de pizza, els calçotets els tenia allà, el pijama el tenia aquí, i cada... Ah, sou aquí! Els contes. Demaneu als vostres adults que teniu a casa que us expliquin un conte cada dia. Un conte que us porti a somiar, a pensar i a crear els vostres superpersonatges. També podeu anar a nedar per aprendre a nedar. I quan sortiu de la piscina o de la platja, us podeu estirar a la tovallola, agafar un conte i tornar a llegir. També podeu anar a teatre per veure la representació d'un conte. O podeu portar a dins de la caixa dels records una llista de tots els contes que us heu llegit. O podeu dibuixar aquells personatges fantàstics que hagueu llegit aquest estiu. I en nom de totes les mestres de l'equip del pis de baix, aquí us deixem tot aquest munt de propostes. Podeu agafar les que més bé us vagin. I ens retrobarem aquí al setembre amb la vostra caixa dels records. Adeu!